Cafecito por la mañana. Hi ha una marca personal molt coneguda que és el Marpe Fitness, que s'aixeca a les 5 del matí, és argentí. Estamos aquí al lado de la pileta a las 5 de la Siempre mañana. tomamos el cafecito también, Desayunant el tio. café en la mano. Per un moment m'he sentit ell, saps? Amb el cafecito, en aquest cas són les 8 del matí, però sí, m'he aixecat a les... Estic mirant de posar-me estricte amb els hàbits i m'estic llevant d'hora. M'estic llevant d'hora per saber qui mana, perquè aquest cos sàpigui qui va manant aquí. I pues sí, m'he tatuat, primer tatu, em vaig desvirgar ahir i de moment la tinta sembla que ha sentat bastant bé. Pues clar, així no sembla càmera frontal, però posa Anas. Anas, saps qui és l'Anas? L'Anas, bueno, no és que sàpigui molt d'ell ni que sigui el seu fan número 1. Va col·laborar amb el Nil Ojeda. Permiso. Va col·laborar amb el Nil Ojeda. I, bueno, la seva professió és professional amb intel·ligència artificial i té negocis online i demés, i li va molt bé. Es veu que porta averiguant com fer diners des dels 13 anys i li ha anat molt bé. Total, que a un vídeo deia: chicos, ell no beu alcohol, van anar a dinar amb el Nil Ojeda i sí que es prenien vi i ell no prenia, i en un fragment, en una part del vídeo diu que chicos, no bebáis alcohol. I allò se'm va quedar, i sempre que penso amb l'alcohol, que és algo que m'agradaria, bueno, que ja he eliminat, pues pensava en ell. O sigui, quan penso en ell em surt aquella part del vídeo. Dic, saps què? Me'l tatuo i canvio d'algun comportament. I ara pensant, dic, quan un hàbit l'agafes com innegociable, realment t'has de procurar que l'estil de vida que portis pues et condueixi cap a que no se't desviï. Si surts molt a dinar fora, pues jo què sé, és inviable, si t'has de controlar, ara que m'estic medint el menjar. O sigui, són coses que et fan canviar molt, has d'estar centrat en tindre el teu entorn que et condueixi cap a les conductes que vols portar. Llavors sembla molt poca cosa, però és una puta locura, en veritat. I bàsicament per això me l'he tatuat. Espero que t'hagi agradat el vídeo i ens veiem en un altre.